te recordo els moments dels primers dies, no? I bueno, jo concretament, patològicament, em vaig obsessionar de les, diguem, del que serien les estadístiques, no? I a més a més arribaven, bueno, per diverses bandes, per persones que estaven afectades, que els interessaven, que estaven a l'UCI, no? I era com un sentiment, en certa manera, de moments de molt de dolor per persones, no? I a banda, on anirem? O sigui, perquè anaves veient la curva com creixia el nombre de contagiats, el nombre d'ingressos a l'UCI, i van ser moments com d'una obsessió, i em sembla que em connectava el dia 6 o 7 vegades a les gràfiques per veure com evolucionaven. O sigui, era un moment de molta descontrol o incertesa. Jo, sobretot, un moment que recordo és dels primers dies. El primer dia, en principi, el dilluns, que després del confinament, que van dir que ja havien de fer servir mascaretes per tota la població perquè també hi havia possibles asimptomàtics. I la CIR, d'entrada, com que no eren porta d'entrada, no? Teníem a l'ABS com que cribava i només pujaven algunes que ja havien parlat i que no tenien símptomes. Doncs és com que t'adones quan diuen que companys teus de l'ASIR també estan ingressats i positius, que nosaltres semblava que fins aquell moment l'ASIR no tenia risc, no? O menys risc, no? Perquè no estàvem visitant a ningú amb símptomes. És veritat, ningú. Després quan han explicat, però és veritat, estàs aquí amb mascareta, clar, però tothom. Recordo molt un moment que em va passar que anava a fer un domicili i estava a la porta, que el marit el tenia la porta i estava fora, i de cop i volta m'estava jo posant a l'EP, i era un dia que feia calor, i he de dir que el mono és molt asfixiant. I, clar, impactava perquè, clar, et quedes tota blanca, no? Les ulleres, la mascareta, tot. I en aquell moment sortia una dona d'una altra porta, i era una dona gran. I quan em va veure tota vestida, la dona es va posar pàl·lida. I jo, no, senyora, no! Tranquil·la, que només vaig a veure aquesta dona que parí, que no... El que passa és que jo no li vull entrar res en aquesta dona, cap virus, cap cosa. I bueno, la dona es va agafar allà a la paret i mica a mica va assimilant el que li anava dient i es va fer a casa des de tancar, no? En un moment concret com tal, no, però sí que recordo molt, sobretot al principi, jo sempre vaig a treballar amb moto, no? La feina, a veure els carrers buits, sense cotxe, sense gent, arribar a l'ambulatori, que és un ambulatori gran, que té 6 plantes, buit. Això a mi em va... Ostres, la cosa sembla una mica greu, no? Va en sèrio. I bueno, també moments que he tingut familiars molt directes que també han donat positius, que per sort doncs, estan bé, no? Però que quan t'agafa de prop fa por, perquè dius, a veure què passa. Però sobretot la ciutat que estava buida. O sigui, això és el que més també em va sobtar i em va afectar. Un momento es como complicado no quedarte con un momento después de todos estos meses, ¿no? Pero yo inicialmente yo creo que el principio es como lo que todos hemos vivido con más intensidad también y lo que más nos cuesta en estas situaciones de dificultad es tener paciencia, ¿no? Porque nos, y la paciencia muchas veces viene ligada, yo creo, al tiempo, ¿no? Si sabemos que esto va a durar tanto, pues como que te haces la idea y ya está, ¿no? Como lo mismo que le decimos a las mujeres que van de parto, ¿no? Si supiesen que el parto va a durar 5 horas, pues parece que tú te asimilas, ¿no? Y yo creo que ese símil puesto en la pandemia, un poco también a la población, no poderles dar la respuesta de decir cuánto tiempo va a durar esto, ¿no? Porque nosotros mismos también teníamos ese miedo o esa incertidumbre. Doncs jo, el meu moment va ser un cap de setmana. No és un moment, va ser moltes hores i un cap de setmana. El nostre centre de referència és la Vall d'Hebron. La Vall d'Hebron fa les altes de les pròpies molt precoces i eren altes entre 12 i 24 hores. I aquell dia, que em tocava a mi, per casualitat, van entrar 9 altes. El cotxe a preparar, clar, 9 EPIs, no sabia, les zones no contestaven, al final d'aquestes 9 en van ser 6. Les 3 que jo vaig veure, tots aquells emails per organitzar, això em va durar un subidón, però important, eh? Vull dir que em va durar uns dies que vaig estar, jo diria, estat taquicàrdia. Jo crec que el meu moment, no?, que recordo bastant, no?, és descobrir que els professionals tenim por.
de no saber ben bé què em passa, no? I tampoc permetre'ns dir que tenim por. I com aquesta por, com som sanitaris i hem d'estar, no? Fent això, no? Per el que ens toca, estar amb l'atenció, però no hem reflexionat tampoc. I aquell moment em va flapar bastant, no? De dir, no, és que també podem tenir por. La por és subjectiva, no respon a lleis de la lògica i que és molt interna, no? I que fa que en determinats moments, no? Alguns professionals reaccionin d'una manera o d'una altra.